Barcelona i durant 15 anys portem a terme doncs, una, o hem fet recerca en metodologia qualitativa. D'acord? Dic això perquè a mi que vagi doncs, explicant les parts més teòriques de metodologia potser aniré posant exemples de les recerques que he portat a terme. Més que res, doncs, participo amb exemples potser doncs, adaptem millor no? A el que volem dir. Doncs sense res, això és una petita introducció, si voleu doncs comencem ja amb la presentació. I us en primer lloc, m'han dit que sou, hi ha molta gent especialista en temes de feminisme i gènere, dic que, com ja sabeu, doncs, el feminisme representa realment un desafiament a les estructures teòriques, i no només teòriques, sinó també metodològiques. No? És per això que la incorporació de l'enfocament a la geografia, que també el feminisme a la geografia, suposa o ha suposat tot un replantejament amb els mètodes que s'utilitzen a l'hora d'analitzar doncs, la realitat. Llavors, potser el que s'hauria de començar a dir és que la geografia feminista s'apropa més als plantejaments no positivistes, en el sentit doncs, que no estaria a favor de l'objectivitat o no creuria en l'objectivitat del treball de recerca, no concebia doncs, el coneixement omnipresent, allò que l'investigador pot saber tot d'una realitat, sinó que s'encara la realitat d'una altra manera, a partir d'una sèrie de plantejaments diferents. Concep, diguéssim, la geografia feminista, concep de ciència, com una activitat que seria neutral, compromesa amb el canvi doncs, social, amb la millora doncs, de la igualtat d'oportunitats per els homes i les dones, com una ciència que rebutja l'objectivitat, com hem comentat, si estaria doncs, en contra, del positivisme, doncs, òbviament, doncs, no estaria, no rebutjaria això l'objectivitat, i valora l'experiència subjectiva de la recerca en si. No? De fet, aquest darrer punt, aprofundirem molt més al llarg d'aquesta xerrada amb temes, per exemple, com la posicionalitat, la reflexivitat, intersubjectivitat, etc. D'acord? Potser és un dels punts que més m'expandré en aquesta presentació. Quines són les principals característiques de les metodologies de recerca feministes? Bàsicament són el camp, o que diríem, el camp seria fil en anglès, ho he posat aquí perquè no sovint, però us he de dir que de recerca sobre metodologies feministes a l'estat espanyol, van donar un moment de barra i a veure què és. I gairebé sempre ens hem d'anar a revistes anglosaxones, però tothom del Regne Unit i dels Estats Units, per llegir sobre el tema. D'acord? Sobretot les geòmetres feministes britàniques són les que més han treballat sobre aquest tema i sempre ens hem d'adreçar doncs, a aquestes revistes on s'han de publicar aquestes geòmetres. Llavors, i en això, veiem que el camp, fil, no és un lloc neutral. Quan parlem del fil, quan parlem del camp, parlem d'aquest context polític, aquest context cultural, aquest context social, en el qual té lloc la recerca. D'acord? Una altra de les característiques de les metodologies de recerca feministes és el reconeixement de les relacions de poder en el procés de recerca. Aquest tema de les relacions de poder també doncs, serà un dels temes que aprofundiré al llarg de la xerrada. Aquí doncs, parlarem doncs, de ser insider o outsider quan es fa un treball de recerca. Què és millor? O res és millor, o estaria bé doncs, quants en un espai invituït que parlen algunes de les geòmetres feministes. Això també en parlarem. Estic una mica presentant els eixos. Una de les característiques seria el que hem dit abans, el coneixement subjectiu, la interpretació i legitimització del coneixement subjectiu o coneixement situat, que l'han anomenat algunes autores. Coneixement situat es referim a que són sobretot les persones que fem la recerca les que saben més d'aquest tema. Nosaltres no hem d'anar fent treball de camp pensant que sabem moltes coses d'aquest tema i perquè ens interessa, segurament, sinó són sobretot les persones, els subjectes investigats, els que saben sobre aquest tema. Quan parlem del coneixement situat, ens referim sobretot a, o volem donar
a 10, bàsicament, els subjectes d'anàlisi que són dic els que millor coneixen la seva pròpia realitat. Molt bé, per tant, resum, podríem dir que la recerca feminista és dinàmica, és reflexiva, és dinàmica perquè doncs, des de que comencem a fer la recerca fins que acabem, segurament que molts dels nostres prejudicis, molts dels nostres prejudicis previs hauran canviat. És reflexiva perquè comporta tot un treball doncs, de reflexió, d'introspecció, no? De veure doncs, qui som i què preguntem, com interpretem, això de doncs ho parlarem. No és clara, no és neutra, és problemàtica, és confusa, la metodologia qualitativa, i requereix fer preguntes diferents, escriure diferent. Requereix molt, també, molt compromís i discussió. Molt bé, hi ha una... Em sembla que us he passat aquest text, he passat tres textos, el de la Mireia Galina, la Maria Prats i de la senyora feminista, i amb aquest article que vosaltres heu llegit, la causa de la Maria, que aquest serà la recerca feminista, com a deia, reconeix, però no repetia, la parcialitat del coneixement que sempre diu que és parcial, situat. Aquesta idea del coneixement situat és important perquè moltes autores en parlen d'aquest tema. Els ser sensibles de les relacions de poder en el marc de la recerca, això doncs ara farem un petit exercici sobre el tema, creure en el coneixement quotidià. De fet, l'ecologia, quan s'estudien, es fa una recerca des de, amb una metodologia qualitativa, és important, o moltes geògrafes estudien la vida quotidiana de les persones, perquè fins al moment la vida quotidiana, des de fa 15 anys s'ha començat a estudiar, però fins fa, des de fa abans, que, vaja, abans, doncs s'estudiaven altres temes que potser es pensaven que eren molt més importants, no?, per la societat, fins que es deixava la vida quotidiana, que era aquell lloc on participaven les dones, els infants, la gent gran, les minories ètniques, etc. El que s'intenta és, doncs, conèixer les opinions, les experiències de les persones i dir que la vida quotidiana, l'estudi de la vida quotidiana és potser un dels temes que més s'ha vist de la geografia feminista. Llavors, és aquesta interès pel coneixement quotidià. Està oberta a una diversitat d'enfocaments, seria una altra de les característiques d'aquesta recerca feminista. Aquí potser comentar una cosa que és interessant. I, fa 10 anys es va començar un debat a la geografia, dins de la geografia feminista del gènere, de dir qui són millors, els mètodes quantitatius o els mètodes qualitatius o quantitatius. Depèn del que es vulgui estudiar. És cert doncs, que aquest rebuig que tenim del positivisme, moltes geògrafes feministes han preferit treballar a partir de la metodologia qualitativa. Però, bueno, si tu vols estudiar, vols aconseguir la representativitat, si vols tenir doncs, una gran mostra de persones encastades, doncs potser que agafis una metodologia o que sí, una tècnica quantitativa, a través doncs, d'enquestes, etc. No? En canvi, si no busques estar la representativitat, sinó que busques més això, aconseguir les opinions, entrar, aprofundir sobre un tema, escull tècniques qualitatives per fer el treball perquè doncs, segurament doncs, entraràs molt més a fons amb els temes. Per tant, està obert a una diversitat d'enfocaments. I plantejar-se objectius emancipatoris, en el sentit doncs, el que deia una mica del compromís social. No? Darrere de cada recerca doncs, hi ha feminista, podríem dir, doncs, hi ha un intent doncs, per visibilitzar aquells aspectes doncs, on les dones doncs, pateixen greus desigualtats o... Bueno, es tracta d'això, no? Aquesta darrera característica té relació amb això, a fer basar una mica el compromís social de la recerca. Aquests tres termes, que us he comentat abans, la geografia feminista ha incorporat en el debat metodològic de la disciplina, conceptes com
posicionalitat, reflexivitat i subjectivitat. Anem a comentar una miqueta, potser ja sabeu què volen dir aquests conceptes, però si voleu, doncs, qui no ho sàpiga, anem a repassar una miqueta què volen dir aquests conceptes. Comencem pels dos primers. Comencem per la posicionalitat. La nostra posicionalitat, la nostra identitat social, la nostra identitat de gènere social, la nostra edat, les nostres habilitats físiques, la nostra sexualitat, la nostra ètnia, la nostra cultura, ens farà apropar, primer de tot, ens farà tenir un interès per un tema que potser si tinguéssim una altra identitat no la tindríem. Llavors, dic aquí, el nostre jo, és a dir, la nostra identitat i la nostra posicionalitat com a persones investigadores, amb tota la multiplicitat d'identitats que això representa, d'edat, gènere, ètnia, habilitats físiques, condicions socials, etc., influirà en la manera, primer de tot, de triar el tema de recerca, d'apropar-nos al tema d'estudi, amb les tècniques que tinguem a l'abast, d'interpretar també, d'interpretar els resultats que tinguem, i d'escriure també, d'escriure, i després potser amb les maneres de donar a conèixer els nostres resultats de la recerca. No és el mateix començar de manera molt engrescadora quan estàs fent el doctorat i ets una dona jove, sense fills, començar a fer una recerca, o, per exemple, ser una persona, un home de 50 anys que pot fer la mateixa recerca perquè segurament que els interessa, però segurament que la manera que tindran d'encarar-se amb aquest tema d'estudi serà molt diferent. Pot ser que els resultats siguin resultats molt semblants, però segurament que un s'haurà focalitzat sobre un tema que potser l'altre s'ha donat compte. És a dir, que l'edat és important, el gènere, etc. La reflexivitat què seria? La reflexivitat és aquell exercici autoreflexiu, és aquell exercici amb el qual ens donem compte de la nostra identitat, de la nostra posicionalitat, i a partir d'aquí reflexionem sobre això, sobre com ens apropem amb aquest tema d'estudi, com ho interpretem, com ho escrivim, etc. És a dir, en el moment que cada investigador reconegui explícitament que la seva posició influeix sobre els resultats de la recerca, en el moment que això ho tenim clar, en el moment que sabem que la nostra posició, la nostra identitat influeix sobre els resultats de la recerca i que, per tant, aquesta no és neutral, estem fent un exercici autoreflexiu. De fet, és paral·lel, no? Mentre s'està fent la recerca, et vas donant compte d'aquestes coses. La intersubjectivitat, què seria? És una altra de les paraules claus dintre de la metodologia feminista. Serien aquelles interaccions i el reconeixement mutu que s'estableix entre l'investigador i la persona investigada. Finalment, les relacions de poder s'estableixen en qualsevol recerca entre investigador i subjecte investigat. D'acord? Fins ara que tinc... farem un exercici sobre això, que ho he comentat abans, però aquí tinc una cita d'una autora britànica que diu que les entrevistes normalment intentava valorar què podia tenir en comú amb la persona i ho feia servir per aconseguir un major sentiment de confiança i identificació. Dit això, si voleu, us plantejo un exercici que el podem fer conjuntament. Una mica seria pensar nosaltres, la mateixa gent que ens encarrega un treball de recerca sobre la gent gran. Imagina que és una recerca sobre la gent gran que viu al centre històric de la teva ciutat. Creus que podries construir un projecte de recerca i interpretar els resultats i escriure sobre els resultats de manera que la teva identitat, història i posicionalitat podria mantenir-se part del procés de recerca i dels resultats de la investigació? Estic pensant. Podries afirmar que una altra persona que la mateixa recerca podria aconseguir els mateixos resultats que tu mateixa? Què passaria si tingués 40 anys més que tu, un sexe diferent, una altra cultura o condició social? Què penseu?
Voleu que avui parlem entre totes, que ens podem ser junts i que penseu la companya del costat. Sí, deixem-ho res, posa minutets. Estàs fico? Sí, sí, sí. Algun problema? Si creus que podés construir un projecte de recerca amb els resultats i els principals resultats, de manera que la teva identitat, la teva història, la teva professionalitat podria mantenir-se part del procés de recerca i dels resultats de la investigació. No, oi? Hem arribat a la conclusió que no. La teva identitat amb el sentit, doncs, bueno, si és el que dèiem, no, si ets home, si ets dona, potser si tens avis, doncs, o si has viscut amb els avis tota la vida, tindràs un coneixement, potser, de la bellesa diferent a una persona, doncs, que no tingui cap mena de relació amb cap persona gran. Si ets una dona o ets un home, doncs, de 60 anys, que ja estàs a punt de jubilar-te, perquè no hi ha la universitat, i t'han encarregat des de la Generalitat que facis un treball sobre aquest tema, doncs ja et veus allò, la bellesa molt tocada de casa, podríem dir. I llavors segurament que t'aproparies d'una altra manera, preguntaries o tindries una sensibilitat potser diferent al que pugui tenir una persona de 20 anys sobre el tema aquest de gent gran. Estic parlant jo, però bueno, veig que no sé si algú vol afegir alguna cosa, però després us faré xerrar més, després sí, eh? Aquesta segona pregunta, podries afirmar que una altra persona fent la mateixa recerca podria aconseguir els mateixos resultats que tu mateix, que tu mateixa? Què passaria si tingués 40 anys més que tu, sexe diferent, una altra cultura o condició social? Una mica és el que hem comentat abans. Bueno, el que està bé és que hagueu entre vosaltres xerrat, i el que ara sí que us proposo és de llegir uns fragments, uns textos que us passo, perquè té a veure amb això que parlàvem, doncs, de les relacions de poder, de la intersubjectivitat, i són textos que estan en anglès. Res, són petits fragments. Sí que llegiu, eh? En anglès? Perfecte. Doncs mireu, estan aquí el Bennett, el Gibson Graham i el Women... Women and Geography Study Group. És el grup més potent de geografia del gènere del Regne Unit. I són les que produeixen més material sobre el tema de metodologia feminista. Si voleu, això us ho passo. Potser no hi haurà per totes, però... He fet 25 còpies, no sé quantes. Sí, sí, sí. Són textos diferents. Res, és una mica perquè reflexionem sobre aquest tema, eh? Què diu, bàsicament? Fixeu-vos que comença amb el tema aquest de jugar, no? Una mica, doncs, dedica... És com fer teatre, una mica, a l'hora d'aproximar-se als objectes investigats, a l'hora d'ell, en aquest cas, de situar-se a l'acadèmia, dient, doncs, que va jugant, no? I utilitza aquest terme per dir, doncs, en determinades situacions, la meva posicionalitat o la meva identitat, doncs, aprofundeixo sobre uns aspectes de la meva identitat, entenc que quan estic fent treball de camp potser faig sortir o faig fer la recerca de manera més empàtica, faig o trec aspectes de la meva identitat que em puguin apropar més al subjecte investigat. Ve dir això, eh? Una mica quan es planteja això del jugar, del play. En un moment diu això, em trobo a mi mateix, a mi mateixa,
jugant a ser com la filla del... el camperol, exactament. Perquè això no, intenta d'alguna manera situar-se com a això, reconeix que és acadèmica, però també que és una persona que fa treball de recerca i per tant s'ha d'apropar els objectes investigats, intenta d'aquesta manera, doncs, potser, bueno, uns termes que definiré, estar en aquest espai lliure que parlen molts dels autors, que és aquest espai entre mig, que no és ni ser un outsider, que volia ser això una persona de l'acadèmia que baixa a la realitat i que comença a investigar, sense tenir ni idea de la persona que està entrevistant, o ser un insider, no? Ara parlarem d'això. Molt bé. De fet, aquest primer text, bé, seria això una reflexió, no?, de com s'apropa aquesta persona, doncs, a la recerca. L'altre fragment, del Gibson i Graham, bueno, és curiós perquè explica una manera de trobar-se al treball de camp un cop va contractar, no?, unes dones perquè l'ajudessin a fer el treball de camp. Són dones, doncs, que coneixien, vivien, eren, no sé si aquí, si esposes, no?, de miners, i van ajudar a fer la recerca, allò de pensar, doncs, quines preguntes podien preguntar. Van ajudar aquestes persones que eren realment insiders a elaborar tot el guió d'entrevistes per poder-se apropar al tema d'una manera molt més directa, molt més com a insiders. Bàsicament diu això, aquest text. No sé si voleu dir alguna altra cosa, completar aquesta idea que jo he volgut donar sobre el tema. Sí. A mi aquest segon text, no, aquest caminar, sí, no fa falta, eh? Sí, sí. A veure. Això, amb el fet que m'ha semblat superinteressant, no?, de buscar persones, de crear aquestes aliances, diguéssim, del grup amb el que faràs la recerca, però també, que no sé, ara ja no me'n recordo si ho deia el text, si aquestes persones participen en la reflexió d'aquesta col·lecta d'informació, que em sembla que és superinteressant de cara a fer una reflexió, aquesta reflexivitat que parlàvem. I és que també volia dir una cosa del primer text, que a mi m'ha recordat una mica el que en pedagogia es diu l'aprenentatge significatiu, que, bueno, tot entendeix en català, todo el mundo, no pensa. Lo de l'aprenentatge significatiu, que de fet tu, quan te presentes davant d'una cosa que no coneixes, has de crear aquestes connexions a partir de la teva experiència, de la teva caixa que portes a dins. Llavors, bueno, m'ha recordat això, no?, que quan tu estàs fent una recerca, tot allò que estàs recercant ho has de connectar a la teva experiència, perquè és que si no, encara que no vulguis, ho connectes, perquè si no, no entens res. Bé, després ho pots portar a un nivell més objectiu o menys, o més teòric o menys, però crec que, bé, això, m'ha recordat això. Molt bé, doncs moltes gràcies. Referent a això que comentaves del segon text, de fet aquí no ho diu, no?, si realment aquestes persones participen en el procés d'interpretació dels resultats i de redacció. Sí que s'ha de dir, doncs, que quan es fan treballs en metodologia qualitativa, bueno, molt sovint es tenen pocs recursos econòmics, perquè, clar, hauríem de ser pragmàtics, no?, quan de cara que han de fer una recerca, doncs darrere hi ha un pressupost, no? Llavors, molt sovint, doncs, pots dir, doncs, sí, mira, jo demanaré l'ajuda, això, a les dones mineres perquè m'ajuden a entrevistar els seus homes o a d'altres dones o als nens, però, clar, aquestes persones, penses que si les has de recollir necessites, doncs, tenir finançament, no? Tot això ho deia a nivells pràctics, no? Perquè molt sovint, doncs, es fa poques vegades, això, de demanar l'ajuda. Vaja, jo conec la geografia, conec poques recerques que hagin utilitzat mà d'obra, podríem dir, per fer això, per fer enquestes o per fer entrevistes.
entrevistes o a fer observació participant. Perquè realment bueno, doncs, s'ha de pensar no? En si aquestes persones seran reproduïdes o no, o potser, com tu dius, doncs, si han participat doncs, en el procés d'elaboració i redacció, potser incloure's com a, com a signants. Aquí també, baixant a la realitat, el món acadèmic és tan competitiu que gairebé sempre tu et posaries com a primera persona, no? Com a persona que ha pensat la recerca, que ha demanat finançament, i al final de l'article posaries potser els acknowledgements, no? Que serien els agraïments a aquelles persones. Això ho he vist en algunes recerques. No? Tot això és per tocar de peus a terra. Però també pensava sí. Que el fet de tenir, per exemple, una persona, depèn de qui hagis d'entrevistar... Sí. Depèn de qui hagis d'entrevistar, si tu tens una persona que... Bueno, que tu no parles la mateixa llengua que la persona entrevistada, diguem-ne, ho dic perquè jo, en una recerca que vaig fer, anava sempre amb una traductora, que deien elles, però que era traductora i interpretadora. Això significa que traduïa literalment, confio jo, i si no és igual, el que deia la persona entrevistada, però també em feia traduccions de qüestions que no... culturals i bueno, coses que jo potser no podia connectar no, amb aquest aprenentatge significatiu. I clar que potser en casos com aquest, la persona traductora interpretadora, o com li diguem, seria aquesta dona del miner, no? D'alguna manera. Sí, sí, sí. Aquesta persona va rebre remuneració econòmica? No. I va passar... Jo tampoc, Va signar el llarg. Bueno, està pendent, Sí, sí, el tema està pendent. Molt bé, doncs tot això és per anar-li donant voltes, no? Molt bé, molt interessant. Gràcies. Doncs continuem, si ho deixem. Ah, sí, i tant. Sí, sí. Igual no llegim. No llegim, això? Anem al fons. A ver, yo que vengo de la sociología, me parecía muy interesante esta experiencia, pero no por hablar recursos, sino porque hay veces que vamos a investigar cosas y el procedimiento normal es marco teórico. ¿Qué han escrito otros sobre esto? Y a partir de ahí elaboramos las preguntas, elegimos los temas, porque parece que tenemos que justificarnos en otros, sobre todo si empiezas a investigar y no tienes un nombre, que puede ser lo que quieras, pues tienes que justificarlo mucho.